de esta primera fase provincial. En esta primera fase tan sols hi ha una classificació general, no hi ha classificació per a parells. I la pròxima fase, segona fase, serà el 13 d'abril i ja hi haurà per a parells general. En la categoria promoció 1, tercera classificada, Laura Montsell del Club Gimbal. Segona classificada, Sara Roblet. I primera classificada, Núria López.